El Castell de Miravet va acollir la presentació del llibre de Valero Canavas seguida d'un cant musical per part de l'Orfeó de Flix i els parlaments de diferents representants i involucrats al llibre. Tot seguit va efectuar-se també al Pati de les Armes una cata de vins i caves acompanyat de dolços de Valero. Els fons de recaptació de la primera edició del llibre van destinats al Genari de Moragues. Un dels espectacles més rellevants que es poden veure en aquesta edició de la Fira de Literarum, Fira d'Espectacles Literaris de Mora d'Ebre, serà Vestigis, una adaptació teatral escrita i dirigida per l'actor i director ebrenc Valer Gisbert, basada en l'obra de 115 dies a l'Ebre, El sacrifici de la lleva de Viveró d'Assumpta Morellà. La premsa va estar convidada a una presentació i un petit tast al Castell de Mora d'Ebre. L'Ajuntament de Mora d'Ebre ha iniciat ja les obres de rehabilitació del Passeig de l'Ebre, una via urbana que comunica la plaça de Baix i la zona del Club Nàutic i l'àrea de Lleure de l'Obadera seguint la façana fluvial de la població. El projecte preveu transformar aquest carrer en veritable passeig fluvial, eliminant les estretes voreres a banda i banda del carrer per destinar als vianants una única vorera més ampla que les actuals situada a la part del riu. Es construirà un passeig de fusta amb diversos trams de passera penjada sobre l'Ebre a mode de balcó protegida d'una barana metàl·lica. Divendres passat 29 de maig es va fer a la tarda, a mitja tarda, al Consell Comarcal a Mora d'Ebre l'acte de lliurament del Premi del Concurs de Treballs de Recerca de Batxillerat sobre la Ribera d'Ebre, convocat pel Centre d'Estudis de la Ribera d'Ebre, essent l'obra guardonada Didactibre. Conèixer, ajudar i estimar de Laia Ferrús, els treballs finalistes van ser La música de la natura, Els ocells, de Martí Guiu Rofes, i L'evolució de l'urbanisme d'Ascó, de Pere Jordà Gironès. Tots tres alumnes són el segon de batxillerat de l'Institut de Flix.